Francisc Armengol ha parlat de l'empresonament dels exconsellers catalans a l'acte d'inauguració de la 28a Setmana del Llibre en Català a Palma. L'esdeveniment ha estat centrat inevitablement en l'actualitat política i judicial catalana. I connectam en directe Jordi Julià. Bon vespre, endavant. Bon vespre, sí, totalment marcada aquesta inauguració per els fets que han passat a Madrid. La porta de la Setmana del Llibre s'ha omplert de pancartes i de papers que demanaven la llibertat dels presos. Això també s'ha pogut veure també quan ha arribat la presidenta del govern, Francisc Armengol. Diversos manifestants s'han apropat amb ella amb aquestes pancartes, amb aquests papers. Hi ha hagut fins i tot una petita cassolada i també crits a favor dels presos. No només això, també dins de l'acte en si, dins de l'acte oficial, també l'organització ha donat veu a l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, que agrupa fins a 1.700 escriptors, i han fet un comunicat en el que demanava, com diem, la llibertat dels presos. La pròpia pregonera d'aquesta edició, Eva Piqué, la periodista Eva Piqué, que és catalana, ens deia als periodistes, quan ha arribat aquí al voltant de les 6, que ha canviat feia uns minuts el seu Parlament, que anava a parlar exclusivament de la literatura, de la força de la literatura per canviar la societat, doncs ho havia canviat per parlar dels fets que s'havien viscut avui a Madrid. Estava molt emocionada i per això volia explicar. També ens ho ha explicat a nosaltres abans de l'acte. Que estic ara amb l'estat de xoc d'això que ens acaben de posar a la presó un govern que hem votat els catalans. Això gairebé ho trobo una cosa tan brutal, tan injusta, tan terrible, que em deixa sense paraules. És a dir, he vingut a parlar de les paraules com ens salven, però és que a vegades hi ha coses que ens sobrepassen tant que ens quedem sense paraules, que és el que m'està passant a mi ara mateix.